Hola, Club del Vi, us vull presentar el vi blanc del mes de març. És un vi blanc de la denominació d'origen Montilla Moriles, a la província de Córdoba, i elaborat per Bodegas Alvear. Es diu Tres Mirades, és un vino de pueblo i és un 2020. Està elaborat amb la varietat de raïm Pedro Ximénez i, no us confongueu, no és un vi dolç, és un vi sec. Com s'elabora aquest vi? El procés d'elaboració d'aquest vi és ben curiós, perquè es produeix no una criança oxidativa, que molts cops coneixem els vins amb criança oxidativa, amb la barrica es produeix una microoxigenació i el vi va envellint, a més de l'aportació d'aromes terciaris produïts per la barrica. En aquest cas es produeix d'una altra manera, és una criança biològica. La criança biològica és un procés pel qual, en aquest cas, Alvear fermenta el vi en tines de fang de 3.000 litres, si no recordo malament, i llavors, quan fermenta, un cop acabada la fermentació, ha de quedar 15 graus d'alcohol en el vi. Un cop això, i amb un llevat molts cops seleccionat, i la bodega a una temperatura de 18 graus, es produeix, dins de les tines de fang, es produeix una capa produïda pel llevat. Aquesta capa es diu vel en flor i és la causant d'aquesta criança biològica. Un cop els llevats han xuclat tot l'alcohol, s'han menjat alcohol, sucres residuals i aquesta part de glicerina, aquesta part d'untositat, quin és el resultat? Un perfil de vi aromàticament molt complex, allà on et ve unes notes més florals, et venen unes notes de fruit sec i després en boca et trobes un vi més àgil, més fresc i amb un punt sàpid. Trobes una bona acidesa i trobes un final salí. Són superinteressants per aquests aromes que de vegades et confonen i penses que et trobaràs un vi molt més dolç i no, et trobes un vi sec, auster, amb aquest punt salí. Llavors, per això és especial, ens encanten aquest tipus de vi, són curiosos, per tant, veureu alguna cosa diferent i el maridatge perfecte que trobem, menjar asiàtic, tot tipus d'arrossos, amanides, també li podria haver tot tipus de peix, sobretot el peix fregit, la tempura, ja sigui de tempura també asiàtica, de verdures, i bé, tot el que és fregit, tot el que és arrossos, tot el que és peix, és perfecte, així que esperem que us agradi. Salut!